La volta al món a peu, dia 30, número rodó i comencem setmana. Avui és dilluns i Correus està tancat, tu. Correus està tancat el dilluns de França o és que és un dia especial? No ho sé. El tema és que hi ha alguns de vosaltres que encara no m'heu donat la direcció de casa vostra i no us puc enviar la postal de l'Aixeta. Sou, potser uns 10 i, bueno, les guardaré fins a que surti França perquè ho seguiré intentant enviar-me uns missatges i tal, i si no me'n surto, doncs ja en seré. Val, no me'n vaig del sol perquè fa bastant de fred. Aquesta nit ha baixat als 0 graus. Per sort estava dintre l'hotel i s'estava perfecte. Em fico el jersei i comencem a caminar. Avui no sé on dormiré. Matí molt fred i això que he començat a caminar a les 10. Imagina't si arribo a despertar-me a les 7 a la tenda de campanya. I just ara que m'estic desviant aquí per una mica fora de la carretera, veig al fons muntanyes nevades. He tret l'aplicació aquesta que t'ensenya una mica el relleu de les muntanyes que estàs veient i et diu el nom i l'altura, i aquesta muntanya que es diu les Quatre Termes no medeix ni 2.000 metres, o sigui que fresqueta, fresqueta. També et diré que no vaig full equip, no porto tota la roba a sobre. A veure què passa amb el tema del matalàs. A posteriori he estat pensant que potser m'he equivocat. Potser hauria d'haver agafat el del Decathlon perquè l'hagués pogut comprar avui, ja el tindria, i ja podria estalviar-me tanta pasta d'hotels que la veritat està sent una mica mal de cap. Avui he agafat aquest matí i he enviat sol·licituds de warm showers, de couchsurfing, he estat mirant a Booking, Airbnb, no hi ha cap realment bona opció, Tot és bastant car. Clar, és que estic a una de les zones més cares i exclusives de França. Aquí al costat, a pocs quilòmetres, hi ha Saint-Tropez. Saint-Tropez, us sona, no? Doncs això. El pis d'aquesta passada nit, com ja us vaig dir, valia 49 euros i era un zulo, Un zulo a preu d'hotel de 3 estrelles. Enric, exageres. Segur que no fa tant de fred. Gel. Hi ha gel als bassals. Ostres, tu, quin fred m'espera, tu. Quin fred m'espera. Un altre pas inferior, a veure si fa pudor. Aquest fa una mica de pudor. Però és més pudor de... Oh, quina... És més pudor de fems, no? De porc o de cavall. Uf! L'aigua aquesta, L'aigua aquesta porta alguna cosa. A veure... Voyer privé. No obert a la circulació pública. Le Balancan. Jo no estic circulant, no? Jo soc randonneur. Mira, un senyal aquí de prohibit acampar, també. Però no diu res de... Ah, reserva natural. No puc agafar plantetes. Bueno, lo típic. Molt bé aquest lloc, no?, que estic caminant avui. Superbé, tu. És més ràpid anar per aquí que anar per la carretera, de fet. I mira, és pista de terra, per tant no hi ha asfalt, no hi ha impacte, no fa especial desnivell, és un bon camí, no està enfangat, no hi ha cotxes, fa un dia especialment bo, i no paro de veure llocs on podria plantar la tenda, perquè és pla, no hi ha punxes. Malauradament, per lo que he mirat al track, no és tot el dia així, però bueno, que duri això. Les 12:30 i encara no he passat per cap supermercat, ni per cap boulangerie, ni res. Sort que tinc el torró que em van donar els mallorquins, que està realment molt bo. I aquest matí he menjat unes galetes i estic a tope de sucre, vull alguna cosa salat. Ara mateix estic veient una espècie d'aeròdrom que m'encantaria ensenyar-vos. De fet, he tret el mòbil perquè anava a fer un vídeo, però veig que fica terrain militaire, défense de fotografier. Una persona que sap francès, i sort que m'ho va dir,
em va dir que defensé vol dir prohibit. Doncs menys mal, perquè si no, aquí faig fotos, De fet, espero que no m'estigui veient ningú, perquè clar, jo sembla que estigui traient el mòbil per gravar-los. Bé, en fi, no us imagineu tampoc res extraordinari, és un camp de gespa amb un parell de pistes, però és força gran, Seguim. 1:35, les afores del poble de Vidauban. Per què m'he parat aquí? Per un supermercat? No, això també, però després. Estic a un Maxi Bazar. Vaig a provar sort. Vaig entrar a veure si trobo un matalàs, no sé, que estigui bé de preu, alguna cosa enmig decent per dormir aquesta nit. Res, teníem bàsicament tema de la llar, tema de parament de llar i alguna cosa de papereria i tal, no tenien res d'això. Oh, és que era el lloc perfecte, És Maxi, realment era gran, però no. No, algunes coses pel cotxe, res, tu, una llàstima. A veure, aquí hi ha un Aldi, també. A vegades l'Aldi tenen coses d'aquestes, no? Coses de càmping i tal. Vaig a provar. Però primer el croissant diari d'aquesta boulangerie, que ja la conec, dels millors croissants que he provat aquí a França, la Marie Blacher. Doncs he trobat matalassos a l'Aldi. El que passa és que no era el tipus de matalàs que necessitava. Bé, entre això i que no he rebut cap resposta positiva de les aplicacions aquestes, al final m'he vist obligat a reservar un altre hotel i el que s'adapta una mica a les meves necessitats de distància i de preu està a 18 quilòmetres d'aquí per carretera. C'est la vie. Són les 3 menys quart, per tant arribaré ja passades les 6 de la tarda, és a dir que hauré de caminar de nit, com sempre. Encara no tinc el xaleco reflectant, a veure si me'l compro demà. Aquests dies, amb tot aquest rotllo del matalàs i tal, i que he de caminar molt, no estic explicant-vos res, no? Cultural, que a vegades m'agrada explicar-vos alguna cosa d'aquestes. I tampoc us estic explicant res de les sabatilles, perquè fa diversos dies que estic, ostres, tinc sabatilles noves, ja us diré què tal, i no us ho acabo d'explicar mai. Doncs bé, la marca que me les ha enviat, estic intentant treballar amb ells per a veure si puc aconseguir un enllaç amb un descompte per vosaltres perquè la podeu comprar i a més a mi m'arribi una petita comissió, no? I, bueno, el team de màrqueting d'aquesta empresa, com són festes, encara estan de vacances i la setmana que ve tornaran i ja ho arreglarem. Llavors, bé, de moment no us diré res d'aquestes sabatilles, fins la setmana que ve no us diré quines són. El que us puc dir és que de moment és el tercer dia que camino amb elles. Molt bé, tu. Molt bé. Es nota que són noves i tenen una bona amortiguació nova, de sabata nova. I de moment, ostres, 0 llagues, molt còmodes i de moment m'agraden. Ja veurem. Gairebé les 4 de la tarda, queden uns 11-12 quilòmetres. Acabo de veure una antena de telefonia en forma de pi, és a dir, que han agafat, l'han pintat de marró i de verd i l'han ficat unes branques fake, no sé, suposo com per integrar una mica en el paisatge. I això, senyores i senyors, és el més interessant que he vist en aquesta última hora. Bueno, en fi, pel matí ha estat bé, per la tarda, carretera. Actualització, 1 minut per les 5, em trobo a Lemuy, l'última població abans d'arribar a on he de dormir avui. Fa ja unes quantes setmanes, 3 setmanes que estic a França, crec, i si hi ha una cosa que m'he donat compte és que els encanten aquí les pilones. Les pilones, bolardos en castellà, els encanten. Estan per tot arreu. I la digievolució de les pilones, que són aquesta espècie de tanques amb una X al mig que només trobes a França, això està per tot arreu. Quin ús té? Doncs no ho sé. Però els encanta posar-ho a tots els pobles, per totes les voreres i per tot. És brutal, n'hi ha moltíssims. I de diferents tamanys i mides. Cada poble té el seu color. Bona tarda. A les 6 de la tarda ha arribat a Roquebrune. Què fas aquí, Enric? Doncs mira, res, no faig res, perquè estava caminant per la carretera i com estic entrant al poble he trobat això i m'ha fet gràcia i m'he sentat.
Queden 400 metres per arribar a l'hotel, arribo i fem resum. Ai, si us acabo d'arribar. A vegades faig el resum un cop he editat el vídeo tot, però no, aquesta vegada just acabo d'arribar. Bé, l'hotel està prou bé. És car, però bueno, com a mínim no em sento estafat, està bé. D'acord, avui quasi 39 quilòmetres i 200 metres de semipositiu. Molt pla, molta carretera. Ha estat prou bé, la veritat. A veure, no ha sigut un superdia, però, bueno, vosaltres us preguntareu, Enric, quan vas per carretera, què passa? Vull dir, et sents fatal? Ho odies? No, realment no m'agrada, però si el voral és prou ampli, doncs simplement vaig tirant i no trobo l'entreteniment. Potser el camí, que és la gràcia de la ruta, però potser trobo l'entreteniment en podcast i anar parlant amb gent, a vegades pel WhatsApp, o notes d'àudio, el que sigui. Avui fins i tot he mantingut una reunió online mentre caminava per una carretera. Cafès 2 a l'hotel, refrescos cap, croissants 1, persones amb les que he parlat cap, però online podríem dir que amb 4 persones, la cadena SER, a la web de RAC1 i 2 persones que no us puc dir, però que és una proposta bastant interessant. I de diners, doncs, 2,5 € del croissant i la baguette, 7,5 € de la compra a l'Aldi i 56 € d'aquest hotel. D'acord, avui fem una foguera, en compte de no cremar l'habitació. Pregunta, que m'han fet diverses persones relacionat amb el tema de les postals, no? Si no podria enviar les postals online o si no podria agafar totes les postals i enviar-les amb un pack amb una empresa o algú de Catalunya i que aquesta persona me la repartís a correu, que sortia més barat, no? Clar que ho he pensat, això, clar que ho he pensat, però, ostres, jo crec que la gràcia no és aquesta. La gràcia és que les faci aquí i les enviï des d'aquí i surti, ja sigui el segell o ja sigui el que a França que rebreu, que és una espècie de codi QR, bueno, una codi i tal. Jo crec que la gràcia és aquesta, no? La gràcia de... No té gràcia, no? Digueu-m'ho als comentaris, però no té gràcia enviar les postals amb segell de Catalunya per molt que estiguin signades per mi. O, bueno, per mi... A mi per la gràcia, jo sé que si m'apuntés això amb una altra persona no em faria tanta gràcia. Després em pregunten com ho faig per saber si un lloc es pot acampar o no. És una pregunta que no es pot respondre en 60 segons com faig normalment aquí, però bé, la qüestió és mireu tots els vídeos meus, tots els vídeos on acampo i veureu més o menys els criteris que vaig seguint per saber on es troba per acampar. Però mira, us dic un, i sobretot és bàsicament el més important, que és que sigui un lloc pla. O una pendent d'una muntanya no pots acampar. Llavors, clar, jo el primer que faig és obrir l'app del Mapes, que és el Mapi, i mirar les corbes de nivell. Si no saps llegir un mapa, això no sabràs del que estic parlant, però si saps llegir un mapa, que no és gaire difícil, quan les corbes de nivell estan molt separades vol dir que és més pla, i quan estan molt juntes vol dir que és una pendent. Llavors, el primer que s'ha de mirar és que sigui pla. I a partir d'aquí, doncs, més coses. I per últim, em fa una proposta, que és que quan hi hagi etapa reina, que faci els vídeos més llargs. I em sembla bé. I afegeixo, intentaré jo trobar el que seria l'etapa reina de cada país. Llavors ho diré, no? Etapa reina de França. I faré el vídeo més llarg i un especial, podríem dir. De França, sincerament, no sé quina és l'etapa reina, no sé quina serà, perquè no ho he pensat. La d'Itàlia sí que ja me la sé, i la d'Eslovènia, etc sí que me la sé. Molt bé, senyors. Fins demà. Atenció, perquè demà ja comença l'agòbio de si m'arriba el paquet, si no m'arriba, si m'he d'esperar 2 dies, si vaig endavant, endarrere, si agafo el tren, que si no, que si tomba, que si gira. Estigueu atents.